pensaves que no t'ho trobaríem? El que has fet no té nom. Maldita Lot, no t'amanyis! Bon dia, Toni. Bon dia, Aina. Tot bé? Sí? Això era un pare que tenia 3 fills, en Miquel, en Biel i en Joan. Com no tenien on caure morts, son pare se n'anava a robar feixos de llenya. Els venia i d'allà menjaven, és a dir, vellaven qualque roec, perquè ja se sap que el robat no fa profit. Aquell home solia anar a robar llenya dins una garriga molt gran, que estava com abandonada. Un dia, el senyor d'aquella garriga, que era un gegant, el va trobar. I Nena, t'ha sap tots els contes? tots, Els he encontrat sempre? sempre, ratoli, papa. I un dia, el senyor d'aquella garriga, que era un gegant, el va trobar i ja li anava a posar les mans damunt per dur-los a la boca i enviar-los. Però aquell...
Què vol fer demà? Podríem anar d'excursió. Però molt bé. On vol anar? A la Foradada? Sí. Saps com s'hi va? No me conec el camí. Jo tampoc. Vol entrar? En el Cor Blau? Sí. Per què no? I després anem a dinar a Lluc. Perfecte. Vols que pugem a dalt? Estàs segura? Sí. Segur? Sí. D'acord. No me'n penediré ni un sol segon d'haver-te conegut. Mai vaig pensar enamorar-me d'aquesta forma de tu. Ets el millor lot que conec. T'estimo. Jo també t'estimo. M'abraçaràs sempre, sempre? Sempre, ratolí. Ets la persona que més estimo. No voldria perdre-te per res. Què fas aquí, Joan? No tenia necessitat a l'habitació. I tu? Vaig acabar decorant en Tomeu. I na Carme? Ha anat a canviar el tiquet d'hora. Ah, molt bé. Ja que fa.
No, encara no. Estaba revisando un poco los parámetros biofísicos, un poquito de evolutivo y veo que tiene unas lecturas de 7. Es un paciente que sale continuamente de la habitación, posiblemente haya cogido un poquito de corriente. Y luego estoy viendo el evolutivo y veo que anoche estuvo muy agitado, se le puso aloperidol en subcutáneo. Convendría que esta tarde, que también está muy nervioso, pasara a saberlo. Valoramos si precisa algo de medicación para ponerle extra. Vale, pues ara hi vaig. Mira el 30 también. Vale.
I que ja sabeu que vos posareu avui vespre. No, tu? Tampoc. Ni jo. Jo crec que me posaré aquell vestit. És que vaig dur la festa de Manel. Sí, estaves molt guapa. Què va? No diguis dois. Vinga. I bé que te mirava, Manel. Ala, vinga. Jo el que tinc clar són les sabates. Les duré ben planes per poder ballar molt. Això sempre. Sí. Ja saps què ha passat? Sí, i no ho esperava gens d'ell. La veritat que aquesta fuga m'ha deixat desconcertat. Estava tranquil, semblava estable, i no hi havia hagut cap canvi de comportament ni res que fes preveure. Tant que pensava, i tu saps per esperança, començar a donar-li qualque permís. I de per què creus que ha fuit? Puc revisar els fulls de seguiment d'enfermeria a veure si hi ha hagut res estrany. Sí, i comprova si aquest dia s'ha fet el tractament correcte. D'acord, Sí, i mira també si falta qualque medicació, Aina. d'acord. Gràcies. És possible que el seu instint criminal s'hagi revifat? No, és molt improbable. Avisar-me a la policia, doctor? No, de moment no cal, Aina. Si aconsegueix trobar-lo i parlar amb ell, segur que el faré tornar, sense cap mena de violència. Moltes gràcies, Aina. O sigui, que penses anar a cercar-lo? I on creus que pugui ser? No ho sé, un lloc supos que conegui. Per això que diu, se pot suposar que se n'haurà anat en el seu poble. El lloc del crim. Així és. I allà pensava anar. Espero arribar a ells abans que no passi res. De tant en tant, es fa qualque porro. Aina. Sí, però en tot cas això el tranquil·litzava. No li ha suposat mai cap problema. Bé, si no me necessitau, vaig a seguir amb la feina. Me queda medicació per repartir. Ai, miraré el full d'evolució d'en Joan. Molt bé, Aina. Jo també, abans de partir, passaré per la farmàcia, a veure si falta medicació. I tu mires el control. D'acord. Saps què fas? Em sembla un error no avisar la policia. Si li passa alguna cosa a ell o a algú altre, et pot ficar en un embolic. Mira, Esperança, t'importa gent, jo? I ara? I tant que sí, per això t'ho dic. I no confia en mi. Deixa'm partir. Sí, però vés alerta. Jo crec que de tot això no sé com t'ho dir. És que... M'estàs tornant boig. Amb aquestes m'estàs tornant boig. T'estic tornant boig! T'estic tornant boig! Va, ara ets tu No la creguis, que me sempre poden t'ho tens sentir. en compte. I ara, deixa'm partir. Molt bé. Com vulguis. ¿Necesita algo, doctor Gomis? Sí, Sofia. Ha notat res estrany avui vespre? Li ha faltat medicació o qualque cosa? No. ¿Por qué? ¿Sucede algo? No, no passa res. Tranquil·la. Continuïn la seva feina. Passi bon dia. Gràcies. Adéu.
Hola, Miquel! Què? A veure si ho deixeu ben a punt, eh? Bé, el manco pareix que avui no fa tanta calor com els darrers dies. Per mi no es perdrà. Per mi aquestes festes són especials. No m'importa fer feina si tot ha de sortir com una seda. No, idò, la música que enguany és brutal. No fa comptes per demà res. Bé, que t'ho facis bé tu també. Adéu. Adéu. Ué, Na Carme, s'acabaste? sí, quan me n'he anat s'anava a dutxar. Supos que heu quedat? Sí, menjarem alguna cosa per la plaça i després anirem a la Rosa. Molt bé. Jo torno a l'hostal. He aprofitat que na Carme és per anar a fer un encàrrec. Que passeu molt de gust. I alerta a veure massa. Sí. Adéu. Bones tardes. Bones tardes. Què vol, senyor? Seria possible una habitació per a 2 nits? Ja ho crec, sí, senyor. O sigui, fin dilluns de matí. Efectivament, fins dilluns. Tancarem la porta. Vol que l'ajudi? No importa, gràcies. Pot deixar la maleta. Sí, gràcies. Que ha vengut de ciutat. Sí.
Tot d'una li mostra l'habitació. No és una cambra luxosa, però és còmoda i neta. Si està neta ja estaré bé. Vengui amb mi, li mostraré l'habitació. Que li pesa molt. Bé, només anem en el primer pis. No, no pesa. I serà fresqueta, no? Sí, molt. La més fresca. Molt bon vespre. Bon vespre. Què voldrà prendre? Una cervesa i qualque cosa per picar. Avui tenim tapes de cuina. Croquetes, ensaladilla, pica-pica, frit, callos, truita de patates... Demanaria de tot, però la veritat és que no tinc massa gana. Ara mateix li hauria preparat un bon varietat d'ensaladilla, pica-pica i pilotes. Què li pareix? Molt amable, però crec que m'abastarà una bossa amb patates fregides. D'acord, ara mateix. Molt amable. Qui té? Feia molta estona que no venia per aquest poble. Ha canviat molt. Ara té molta més vida. Primer no hi havia res. I dels restaurants, com anam? Perquè després sí que tindré gana. Per sopar aquí davant en té un d'italià. Molt bo. Més enllà en trobarà un altre de peix, pell torrat. Això ja m'interessa més. Qualsevol casta de peix. Peix fresc i a bon preu. Pegaré una ullada, a veure n'hi ha què veig. Què li dic? Ara mateix. Hi té. Sí? Un moment. Molt bé. Ara li tornes canvi. No, ja està bé així. Gràcies. Al fons a la dreta. Trobarà una porta a la dreta, no és aquesta. Continuï pel passadís. Arribaran al bany de les dones. Ve d'ajut davant, el bany dels homes. Ben indicat. Què te dem, Matías? 1,50, Bàrbara. Aquí tens. Gràcies. Fins una altra. Adéu. Ja m'agrada més. Gràcies. Fins una altra. I na Maria t'ha avisat que no vendria? No, jo no m'ha dit res, i a tu? Tampoc, per això no sé si mos hauríem de preocupar. És que na Maria, quan no ve, sempre avisa. És que, no sé, esperam. Esperant 10 minuts i si no ve... Perdó, me sap greu. Hauries d'estar més en lo que fas. Ja anava despistat. Bé, no passa res, amb un pot d'aigua s'arreglarà. D'acord, vaig anar al bany i vols dur un pot. No fa falta. Segur? Segur. Sí, vine i mos convides a qualque cosa. Com vas vestit així un dia de festa? No ets de per aquí, no? Som operari, m'enxerrat de il·luminació, per si hi hagués alguna avaria. Escoltau, m'agradaria convidar-vos per fet... però quan fa feina mai dut d'obres damunt. Vos agrada fumar? Herba, vull dir, d'això entenc. Jo m'estic més que no haver tastat mai i no sé. A mi sí, sempre he tingut cintrilla. Va, dona, no mos passarà res. No, és molt fluixeta, però hauríem d'anar a un lloc més apartat, on no mos veig la gent.
Com vulgueu, però si veig que me cau malament ho deixaré anar, eh? No siguis poma, semblava anhelat. No us empeneireu, confieu en mi. Va. Maties, Sí? escolta. Dues cerveses, 2 euros. Ah, ves? Gràcies. Gràcies. I una altra. Adéu. Adéu, Maties. Gràcies. Fins una altra. A fora pa? Espereu-me un moment, vaig a pixar. Què feis aquí? Que no m'heu sentit? Que heu pres res? Au, va, que la festa és una altra banda. El bé que estàvem aquí. Va, partiu. Aviat. Vinga. Va més per ti. Com tu vulguis. Anem a veure el senyor policia. No fer res dolent. Quin cotxe més guapo, senyor policia. Vine, Carme, mira quin llumet. I vostè, senyor policia, no aneu a la festa? Que no m'heu sentit? Au per amunt.
de tancar. No deixis obert, que no te bon anam, eh?
néixer a ciutat. Dins una família noble, som un fill molt mal creat. Del dia en què vaig néixer, dins de l'aigua de la vida, un dia vaig provar. Per aquí no passa res mai. No, sí que viuen tranquils, però no volen. De moment no ens poden queixar. Moltes gràcies. Bona nit. Bona nit. Fins de delinqüència, destruït per la justícia d'aquest amor, Qui s'ho explicarà? Que vos puc contar d'aquesta trista història que jo no m'he inventat i ara em sent la pena que és el que m'ha passat.
Estic morta, on anem? Hola, Carme, Júlia. Què veus? Mon anem a dormir, estem rebentades. Vosaltres no? No, per uns dies que estem aquí, volem aprofitar. Quan volen tornar? Diumenge. Si podem, tornar un altre cap de setmana. Exacte. I, per cert, heu vist na Maria? Na Maria? No érem vosaltres? vosaltres? No, nosaltres no mos deia res. Deu estar amb qualcú, no? Deu ser això. Nosaltres mos anem. Abans de partir, me crideu i anem a fer un cafè. Sí, me pareix bona idea. Perfecte. Bona nit, Bona nenes. nit, gràcies. No has sentit res? M'has llegit tot el temps? Sí. I com m'ha trobat aquí? Tenies 10 anys quan vas matar la teva germana. Fugires i la policia te va trobar en aquesta capella. He suposat que seguiries el mateix camí.
Has vist què he fet? Sí. Perquè no ha telefonat a la policia. Sabia que si m'escapava, seguiria matant. Quan sortires del centre del menors i vares ingressar en el psiquiàtric, sempre m'ha interessat el teu cas. L'he seguit i l'he estudiat. I sempre he quedat en l'endarrer de què passaria si sorties. I ha valgut la pena. Ha valgut la pena. M'ho has posat tan fàcil. Pensava donar-te un permís, però en la teva fugida, si ve el cas, no hauré de donar explicacions. Vostè també hauria d'estar tancat amb mi. Joan, hora de partir. Joan, ja saps el camí, pots anar tot sol. Vull parlar amb vostè. Per què? Només seran 2 minuts. A la meva habitació. D'acord. Entri. Ara ja estan tots sols. Què vols, Joan? Segui, per favor. Comença. Sap una cosa, doctor Gomis? No hi ha cap diferència entre la seva llibertat i la meva. Realment som tots dos iguals. Vostè està disfrutant de veure el que faig. M'està utilitzant per eixir amb tots els germans. He donat compte que quan m'he pogut escapar ha estat perquè vostè ho ha permès. Farà tot el possible perquè em pugui escapar una altra vegada. Però això no passarà. És el seu torn, doctor Gomis. Ara vostè matarà per mi. Jo no m'ho penso moure d'aquí. Ja ho veurà. Estem escoltant un inquietant tema de la banda
matrimoni. Te passa res? No, llançament. Un mal son. Bé, però que tenim bones notícies, no? Sí. Doctor, ho ha aconseguit? Com ho ha fet? En Joan està tranquil a l'habitació com si res hagués passat. Un moment, escolta el El ràdio. crim ocorregut durant la nit passada en plenes festes de Sant Llorenç. 3 al·lotes han aparegut apunyalades amb acarnissament. Es desconeix l'autor i el mòbil del crim. Estem en comunicació amb el nostre enviat especial a Sant Llorenç. Quines notícies ens pots avançar sobre el crim, Ha estat en Francesc? Joan. Telefonaré a la policia. Ai, no. Tranquil·la. Confia en mi. Per què? Per què? Moltes gràcies, Francesc. Seguirem en la nostra programació habitual. Per què? Vos informarem a mesura que tinguem noves notícies sobre aquest fet. El següent tema el farem en homenatge a les 3 víctimes d'aquests brutals assassinats. Per què? En Joan és un pobre desgraciat. Si el jutjassin, mos demanarien sobre el seu comportament. Serien llargues setmanes de declaracions. I al final decidirien que és un psicòpata i ho tornarien a ingressar aquí. Tot per res. Creus que val la De pena? totes maneres hem d'avisar la policia, per favor, Aina. A més, No. podrien acusar un innocent. No, Aina, no. I nosaltres com quedam? Com justificam que haguéssim pogut evitar 3 morts? Que per tant la feina és segur. I que anem a la presó també. Aina. Te sap greu, deixem-nos en esperança una estona. Aina. Tranquil·la. Trobes que és una bona solució? Avisar la policia? Esperança, un dia me digueres que m'estimaves. Feu per mi el manco. Tens raó. Esperança, no te'n vagis. Com estàs? I com vols que estigui? Experiment de criminalitat.
Que ho som de beneita. Jo ho havia tingut davant tots aquests anys. Què? Un assassí. Naina, a vegades m'avisava de la teva predilecció per en Joan. Que fins i tot a vegades pareixia que éreu la mateixa persona. I jo no li feia cas. Me tenies enlluernada. Cega. Suposicions, li deia. Que és normal. Que un metge se decanti més per ser pacients. I allunyar dels dubtes. Hauria d'avisar la policia, però no puc. Ara som tan culpable com tu. I viuré amb aquest pes tota la meva vida. No siguis melodramàtica. Tots els crims, hi ha víctimes indirectes, efectes col·laterals. És com tirar una pedra en un estanc. Les zones que genera repliquen els centres concèntrics que formen les relacions personals. Ara te n'has adonat que la persona que estimes no és qui pensaves. Que convius amb un assassí. Algú que podrà ser condenat a la presó tota la vida. Hi haurà un judici, mitjan de comunicació i un llinatge pel record. Esperança, estàs visquent per un moment que molta gent ni se podria imaginar. Estàs boig? Ens condenarien a tots. No t'ha d'importar el que la gent pensi. Has de ser forta. Sobreviure, enfrontar-te a la realitat. I què se suposa que he de fer ara? Ara ja sé tota la veritat. Què vols que faci? Tu decideixes. Me pots delatar. I a ser lliure. O seguint-ho com sempre. Després de tot el que hem viscut, encara dubtes? Però no oblidem que aquest tràgic succés no impedirà que Felanitx celebri a partir del proper dissabte les festes de Sant Agustí, on es donaran cita per a dates d'estiu, activitats lúdiques i culturals Ara és i el una teu torn. rebel·lió on hi podran No gaudir el t'agamis. lot i el lot. Ara votarà per mi. No t'agamis. Votarà per mi. Ai. Ets tan guapa. Perdó. Perdó, hòstia. Con todos estos ejemplos románticos. Sé que és aquí, miri. Perdona. Jo. Què dius res? Ah, sí, va. Vinga, vinga. Vinga, jo.
No hi ha clau! No hi ha clau! Ja. T'estim. Està en cul meravellós. I si deixes que digui la meva frase, molt millor. I si no el dic? Joan, m'estàs gravant, ho veig! Joan! Ja m'he equivocat posant-te per moure. I també tu què fas? He fet així. No m'ho dic. M'ha sortit del subconscient. Ja, m'ha així, Toni, em fas. T'he fet així. Ets tan guapo. Perdó. Perdó. No, vale, Espera, no estava així. Estava així. Ets la persona que més estim. No voldria perdre-te per res. Ah! És que no m'ho sonia tirar. Escolta, ara ja està, tranquil·la. Mira, No m'ho surt, ara em sap greu. Molt bé. Vinga, endavant. Mama! Espera, que hem de tancar la porta, hem de pujar. Però com ho farem perquè no se'l vegi? No. Ah, la porta està oberta. Però està aquí, però està aquí. Està aquí. Que sí, menjarem alguna cosa per la plaça. Molt bé. Vinga, endavant. Estàs aquí, no? La Joana. Papa, espera trobar-te el meu pare. Calla, que són ja... Ha de fer escoixí, no saps? Joan, escoixí, Per favor. Si no, Si no, una vegada... Al segon poc, no quina va? El segon poc. Al segon poc, ves cap a l'escoixí ara, ves cap a l'escoixí. Ves cap a l'escoixí. Què és escoixí? Pitja l'escoixí. Sí, però ja, si té... No passis de Ronald, Joan. Molt bé. A fora de l'escoixí. No ho sé. Vinga. Va. Demana, per favor. No, I deuen tenir molts clients aquests dies. No, podeu pensar. M'estava fent molt de mal. Jo dic que no m'agrada. Perdona, no tornarà a passar. T'he ferit la gineu, Sama? Sí. Ai, t'he rajat, però. Ah? T'he rajat alt. No, què va? No sé quan m'has ferit, no. Endavant. A veure.
Hola. Una senyora s'assustarà de mort. Ah? Una senyora s'assustarà de mort. No, no assusteu. No, és que veia que en terra, no pensava que hi ha un accident, dic, si necessitau No.